Bona tarda, famílies. A continuació us explicarem amb aquest vídeo el funcionament i l'organització que tindran les colònies d'aquest any 2022, que les farem a la Casa de Colònies Les Codines, a Sora. Les dates de les colònies seran el 9 i 10 de maig, el grup de quart, 5è i 6è, i el 16 i 17 de maig, els grups de P5, primer, segon i tercer. Com ja sabeu, inicialment hi havia 3 estades, però el volum de la Casa de Colònies és prou gran com per no haver de fer 3 i poder fer les dues estades només en 2 dies. L'empresa gestora de la Casa de Colònies és l'empresa Fundesplai, la Fundació Catalana de l'Esplai. Aquí a continuació podeu observar el mapa quant a la ubicació de la Casa de Colònies. Es troba passat la població de Vic i el trajecte té previst una durada d'1 hora i 20 minuts. Altres dades interessants del trasllat, com us comentàvem, a part de l'hora i 20 minuts, la companyia d'autobusos Ízaro serà l'encarregada de fer el trasllat. Està prevista que la sortida sigui a les 9 del matí des de l'escola. L'autobús, com darrerament estem fent, s'agafarà al carrer Creu Coberta 17 i la tornada està prevista fer-la cap a les 4 a l'escola, on l'autobús ens deixarà també al mateix carrer Creu Coberta. Bé, a continuació, com podeu veure, us ensenyarem una miqueta l'organització que hi haurà aproximadament de les dues estades. En el cas de P5 a tercer respecte a quart 6è, l'únic que canvia, com podreu veure, és el tipus d'activitat que fan, però l'organització serà la mateixa. Sortim a les 9, com us havíem comentat, des de l'escola, aproximadament arribarem cap a les 10:30, moment que serà per esmorzar que hauran de portar de casa. A les 11 faran tota la instal·lació i tindran una mica de temps lliure per conèixer la casa de colònies i tot el seu entorn, i a la 1 passaran a fer el dinar que hauran de portar també de casa o amb el pícnic de l'escola que prèviament haureu sol·licitat. A les 2 disposaran de temps lliure i cap a les 5 hi haurà el berenar i faran ja la primera activitat, que en el cas de P5 a tercer és la gincama ambiental. A les 7 acabaran tenint una miqueta de temps lliure i a les 8 faran el sopar per després passar a fer el joc de nit i ja anar a dormir. A l'endemà, a les 9, esmorzaran, a les 10 faran la segona activitat, en aquest cas les Olimpíades Pageses, a les 11:30 disposaran de temps lliure i dinaran una miqueta abans, en aquest cas a 2:15, a les 12:30, perquè hem de sortir amb l'autocar amb una previsió d'1 hora i mitja, fet que a les 2:30 haurem d'estar ja preparats per poder sortir. En el cas de quart a 6è, com us comentava anteriorment, l'únic que varia és l'activitat del primer dia, que és la cursa d'orientació i jocs cooperatius, i la segona activitat que han escollit les mestres per aquestes estades és la del campament bandoler. Altres indicacions que cal tenir presents és la primera és que us faran arribar les mestres un dossier informatiu amb totes les coses que cal portar a la motxilla de les colònies. Després, una altra indicació important és que en cas que l'infant es maregi amb freqüència és important que aviseu a la mestra, que no prengui llet pel matí en el cas que es maregi i que si cal prendre biodramina doncs ens ho feu saber. Per altra banda, també cal recordar que no està permès que portin cap tipus d'aparells electrònics, que tota la roba ha d'estar òbviament marcada amb el nom del nen o de la nena i que es recomana que les motxilles les feu a les famílies amb els propis nens i nenes perquè sàpiguen on guarden les coses, on es guardaran, i que la roba estigui dividida en bosses segons sigui la roba per un dia, pel segon dia, o sigui la roba de recanvi per si hi ha algun incident. També insistir en que no està permès el fet de portar llaminadures, patates ni refrescos, i que cal portar la mascareta de recanvi perquè segons ens indiqui en aquell moment a Salut, doncs veurem si és necessari portar-la o no en el transport de l'autobús.
Aquí us ensenyem a dia d'avui les persones previstes que hi hagin de mestres i monitoratge. En el cas de P5 primer i segon van totes les tutores, l'Helena, la Sara Moreno, la Núria i la Patrícia, i a més acompanyades de la Felisa, la Laia Ballesta i l'Assumpció Prim. Es preveu que hi hagin 3 monitors, monitores per a aquestes estades, i en el cas de quart, cinquè i sisè també assistiran les 3 tutores, la Lídia, la Iris i la Sònia Solanes, acompanyades en aquest cas de la Joana, la Maria i de mi mateix, el Jordi, amb els monitors que seran els que aniran dinamitzant les diferents activitats. En quant a preus, recordar que les colònies estan subvencionades per l'escola una part i per la Diputació de Barcelona per altra banda, que el preu de les colònies és de 50 euros, que és obligatori tenir pagades les colònies abans de que marxin, del dia que marxen, i que només es retornaran els diners abonats si està degudament justificat, si hi ha una causa mèdica, si ha patit un accident o una lesió que fa que impedeixi el poder assistir a les colònies. A continuació us ensenyarem unes imatges perquè veieu la esplèndida casa de colònies que anirem aquest any i tot el seu entorn. Aquí podeu veure tota la casa completa. A continuació podeu observar el menjador on els vostres fills i filles dinaran i soparan. Aquí teniu un exemple d'un tipus d'habitacions, com qualsevol altra casa de colònies, amb lliteres, amb llits, amb mantes preparades. Aquí podeu observar l'exterior bonic, verd, amb boscos i arbres i muntanyes, i com podeu veure també amb tanques per delimitar l'espai fins a on poden arribar l'alumnat. I a continuació podeu veure els plànols de la casa, com estan repartides les habitacions. En aquest cas hi ha 2 plantes a la casa principal. I després tenim una casa annexa que està al costat de la casa principal, que en cas de necessitat també té 2 habitacions que podríem fer servir per ubicar l'alumnat i el professorat. Amb aquesta diapositiva acabem l'explicació. Qualsevol dubte podeu preguntar a les tutores, a les mestres, o si no podeu venir al despatx i us aclarirem qualsevol tipus de dubte. Moltes gràcies.